Flynn, invent 101143, la jaqueta papallones. Uau, però quina hora és? En Flynn se n'havia anat a dormir tard, perquè estava acabant un dels seus invents, i un truc insistent a la porta el va treure del seu país dels somnis. Quan va obrir la porta, es va trobar un papa preocupat. Hola, bon dia. Vinc a veure si em pots ajudar. Passa, passa, li digué en Flynn, l'inventor més inventor del poble de Foig. I tot prenent un te, el papa, amb cara de preocupat i unes ulleres de pam, li va explicar el seu problema. Tenim una nena meravellosa, la Lola. És simpàtica, riallera, té 2 anys i mig i li encanta caminar, però es distreu per tot. Anem al parc i persegueix els ocells, sense tenir en compte que pot caure i fer-se mal, o caure al llac. Anem a comprar i de seguida persegueix els carros de l'altra gent, i em costa molt trobar-la. L'altre dia vam anar a un centre d'atraccions i ella es va perdre perseguint una papallona. Quan va veure que s'havia perdut, es va posar a plorar, i tant va plorar que ens van avisar pel megàfon que una nena s'havia perdut. Però és que no la podem perdre de vista ni un segon. I per molt que l'avisis, ella fa el que més li agrada, distreure's mirant al cel i perseguint tot allò que es mou. No la volem portar en un cotxet, ni tampoc sempre agafada de la mà. Entenem que s'ha d'espavilar, però no sabem què fer. Ens vam espantar molt l'altre dia, quan la vam perdre. La meva dona, la Lola i jo vam plorar tots 3 abraçats quan la vam trobar. Que ens pots ajudar? Va, vés a casa i a veure què se m'acut, respongué en Flynn. Va aparcar l'invent que estava fent, doncs la seguretat dels nens és el que més li preocupa en Flynn. I va pensar què podria inventar per la Lola somiadora. Després de tenir una bona idea, hi va treballar moltes hores. Era la primera vegada que feia una cosa tan bonica, i la veritat és que li va costar poder-ho acabar. Quan va tenir l'invent llest, va trucar al papa preocupat per telèfon. Vine a buscar l'invent, a veure si us agrada i us soluciona el problema de la Lola. El papa no va tardar ni 5 minuts a arribar a casa d'en Flynn i es va quedar amb un pam de nas quan en Flynn li va ensenyar l'invent. El pobre home veia que en Flynn li donava una jaqueta. És molt bonica, però potser no em vas entendre. La Lola no té fred. El seu problema és que es despista i es perd, va dir el papa de la manera més suau que va poder. Va, emporta-te-la i prova-li a la Lola, a veure com li va, li digué en Flynn amb un mig somriure. El pobre papa va agafar la jaqueta i se'n va anar. Aquell cap de setmana, la Lola i els seus papes van anar a visitar un poblet antic ple de cases de pedra a dalt d'una muntanya. La Lola portava posada la jaqueta que en Flynn li havia fet. Realment és molt bonica, deia la mama de la Lola. Així blanca i plena de papallones dibuixades de tots colors, fa molt de goig. Sí, però jo volia un invent perquè no perdéssim a la nostra filla, i no una jaqueta de papallones, deia el papa. Els papes de la Lola hi van trobar uns amics en aquell poblet i van posar-se a xerrar una estoneta. Al cap de poc, la Lola va veure un gat i el va seguir. El gat va córrer al veure que el perseguien i la Lola al darrere intentant atrapar-lo. Al cap de 2 minuts, la Lola va perdre el gat de vista i llavors va buscar els seus pares. Va mirar a la dreta, va mirar a l'esquerra i no els veia enlloc. Llavors va sentir 2 veus que cridaven «Lola!». Just en aquell moment, les papallones de la jaqueta de la Lola van marxar de la jaqueta i es van posar a volar a sobre de la nena. Totes juntes, amb tots els seus colors, es veien des de lluny. Els pares van anar a veure què eren aquelles papallones i quan s'hi van acostar
van veure que la Lola era sota d'elles. Que contents que estaven! La jaqueta no era una jaqueta qualsevol. Era una jaqueta que feia que els papes trobessin a la Lola quan aquesta es perdia. Només cridant el seu nom, les papallones sortien de la jaqueta, s'enlairaven i començaven a volar a sobre de la nena. Així, els papes, veient els colors de les papallones, de seguida trobaven a la Lola. Els papes sempre posaven a la Lola a la jaqueta. La portava cada vegada que sortien i mai més la van tornar a perdre. Quan la jaqueta se li va fer petita, els papes es van adonar que ja no la necessitava. La Lola ja havia crescut i s'havia tornat responsable. Ara ja no es perdia mirant qualsevol animaló que es mogués. Ara ja no necessitava la jaqueta. En Flynn encara recorda la tendra abraçada de la Lola i la mirada d'agraïment dels seus pares quan tots tres van trucar a la porta de l'inventor i ell els va obrir.